venen darrere els capgrossos amb en Titus al cavall, i arriben en Titus, l'Ursus, en Papinus, en Ducatus, l'Octavius i en Julius. Un fort aplaudiment. I tot seguit, els gegantons en Suc de Bruc i la Malavella. I també en Maurici i la Saclina. Darrere seu fa entrada en Claudi Calderí i la geganta Míria Quirina. Però aquí no s'acaba, perquè de fet en tenim dos de plantats que són els nostres gegants centenaris que ja estan valentats a plaça. Fem un fort aplaudiment per tots els gegants i per als centenaris que estan plantats. Que se senti arreu del poble, ben fort, un fort aplaudiment. Aprofitem per donar-vos les gràcies a tothom per ser avui aquesta tarda d'octubre aquí amb nosaltres. Moltíssimes gràcies, perquè això no seria possible sense vosaltres. Un fort aplaudiment. Aplaudiment per les colles, aplaudiment pels acompanyants de l'escola. Es van situant aquí a la plaça gegantera de Joan de Cruïlles, al costat de la Casa dels Gegants de Caldes de Malavella, a punt de fer el seu ball. Donar les gràcies a tots els que heu fet possible aquesta celebració de la 33 trobada gegantera i de Capgrossos, i a tots vostès que han assistit. De fet, és part de la nostra cultura, la cultura catalana, el que s'ha representat tots aquí. De fet, són moltes trobades geganteres i de Capgrossos, però continuem amb la voluntat de celebrar-ne molts més. Benvinguts a Caldes, espero que hàgiu passat una gran diada i això continua. De fet, tenim aquí un sopar preparat per tots vosaltres, els que ens heu ajudat a celebrar aquesta trobada. I demà a tots vostès la Fira de l'Aigua, una fira que hem preparat amb molta il·lusió i us esperem a tots. Segur que farà bon dia, encara que sigui el dia de l'aigua. Per molts anys i fins aviat. Gràcies, alcalde, gràcies també a la Pubilla i a l'Hereu, que ens acompanyarà dintre uns moments, també al regidor de Cultura i altres regidors del nostre Ajuntament que també un any més han fet costat a aquesta 33a, em costa de dir 33a trobada de gegants i capgrossos de la vila de Caldes de Malavella. Després de les paraules del nostre alcalde venen un dels moments importants. Tots els moments han estat importants, però és l'hora que els nostres gegants a les diferents seccions facin la seva mostra, el seu ball d'exhibició. Començarem amb el ball de la faràndula infantil. Donem pas a la Marieta Dolça i en Pitu Romà. Fort aplaudiment! Quan estiguin a punt començarem, però els hem de seguir amb les mans,
Uah! Aplaudiment pels portadors, pels gegants, pel futur de la colla gegant. Preparatius. Tot a punt, gairebé a punt per aquest ball dels 8 gegants. Grans colles pels gegants, però sobretot no marxeu i sobretot a gaudir tots de la festa, de la traca final. Per tant, no marxeu encara, a seguir-ho amb les mans, a seguir-ho amb el cos, a seguir-ho, a gaudir d'aquest moment final de la 33a. Mira que em costa, i mira que ho he dit vegades, trobada de gegants de Caldes de Malavella. Mica en mica, la colla de Cassà de la Selva, la colla de Bescanó, la colla de Viladrau, la colla de Tordera, la colla de Moià i l'Oromataró, Cabrera de Mar, Castellbisbal i la faràndula de Caldes de Malavella van ocupant l'espai central de la plaça gegantera Joan de Cruïlles de Caldes de Malavella per tal de fer aquest ball conjunt del Turo.
Passi-ho bé i fins l'any que ve. Gràcies, gràcies, gràcies a cadascuna de les colles, a cadascun dels seus integrants, a qualsevol de cadascuna de les persones que ens han acompanyat en aquesta 33a trobada de gegants i capgrossos de Caldes de Malavella. Però un agraïment molt especial a tota aquesta gent de la banda dreta meva, tota la gent de la colla gegantera de Caldes, un fort aplaudiment perquè sabem les hores que comporta tenir això a punt. Gràcies, gràcies i fins a 1000 vegades gràcies. I l'any que ve, la 34a, que és més fàcil de dir, Diada Gegantera de Caldes de Malavella. Bona nit a tothom. Gràcies, Natàlia, per tornar. Gràcies, Josep, per acompanyar-me en aquesta tarda. I res, només dir-vos una altra vegada que gràcies, gràcies i fins ben aviat. Bona nit a tothom. Cana, va per tu.